Hola, jo som en Pedro Socias Monar, i som l'únic palmesano de Palma que queda. Ara mateix de Palma són l'únic palmesano que hi ha aquí a la plaça de Cort, llevat dels funcionaris que estan a l'Ajuntament. I ara aquesta gent ve de la mà, hi ha un barcot que els deixa tots i venen cap aquí i se'n van per dins Palma. Ara jo venc de ve a les 12 i fins a les 2 o a les 3 estic per aquí. Jo escolt el que aquesta gent explica. Ara les està explicant sobre la catedral o la llotja o jo què sé, tot el mateix. Ara les conta la llegenda del caragol i el dragó que hi ha a la façana. L'Ajuntamiento. Ara aquests duen un pinganillo, s'orella, com el meu, com els audífons aquests que mos posam quan estem sords. Jo en duia un de pinganillo per escoltar la copa. I am the typical man of Palma, Mallorca. Is molt great, molt strange. All these persons of the world. Muy bonito esto. Yo soy típico de Palma. Un està ocupat, l'altre està llogat i tenim un altre de buit. Jo som de Palma, de tota la vida. Jo mataria per Mallorca. Jo mai me n'aniré de Mallorca. Palma, no me n'aniré mai. Ara, que si ve un sueco i me dona 10 milions d'euros, li venc i me'n vaig jo. Adiós.